Fem pràctiques per Europa. Dia 1. Agafem les maletes, les fiquem al cotxe així ben posadetes i ara anem cap a la terminal 2 de l'aeroport de Barcelona. Vale? Allà hi ha molta gent, pensava que no arribava, però al final arribem bé. I aquí està tota la pista de l'aeroport, fem una paradeta al McDonald's per poder menjar, agafar una miqueta de forces, esperem i anem direcció Oslo, que és on estarem fent les pràctiques aquests pròxims dies. I anem aquí, anem passant, aquí segurament aquest carro deu anar la meva maleta i durant l'avió amenitzem jugant una miqueta a l'Animal Crossing aquí a la Switch. Després ja hem arribat a Oslo, a l'aeroport, un aeroport molt bonic, esperem que arribi la nostra maleta, un cop ja que les tenim, anem a buscar el tren. Després agafem un últim autobús i ja estem a la granja, demà més. Fem pràctiques per Europa, dia 2. Avui hem començat fent pa, la jefa ha dit que avui el primer dia feien pa, així que hem fet pa. Després sí que hem baixat, aquí hi ha un petit galliner on l'or, i hem anat a portar i hem estat fent l'escolcale. Així el que hem estat fent és tallant les herbes, escatant amb l'escatadora, i després ha tocat dinar, hem fet uns macarrons i hem seguit treballant. Després, quan ha acabat la jornada, hem posat un plàstic com abans, hem posat els pesos, hem anat a guardar les eines, hem tornat a fer el pa i ara hem tancat els hivernacles que hi ha a la finca. He estat editant el vídeo d'avui, que ja el teniu penjat al meu canal de YouTube, i demà més i millor. Seguiu-me. Fem pràctiques per Europa. Dia 3. Comencem com vam acabar ahir, obrint els hivernacles, traient els pesos i obrint la porta. Preparem el planter perquè avui tocava plantar enciams, però abans, com no, escatar. Traiem una miqueta de la mà perquè hi ha coses que costen per no fer mal a la planta, però seguim escatant, i ara anem a plantar enciam. Fem el forat, plantem en aquest cas enciams. Aquí tots els enciams ben preparadets, aquí ja més o menys plantadets, i com no també ens toca anar tirant el planter, anem tirant agafant de la safata i anem tirant. I un cop ja ho tenim tot plantat, fiquem aquesta malla, el pes perquè no voli, i com no una miqueta més escapatant. Mengem el pa que vam fer ahir i un ou, i ara aquí escatem una miqueta més, sembla que ve la pluja, però seguim escatant sense cap problema. Ara ja anem a plantar porro. A un altre camp hem començat a plantar porro, comença a ploure, nosaltres seguim plantant porro perquè mira, i ara aquí mengem una sopa molt bona i una cosa rara m'han donat molt bo. I ara seguim plantant, i ara ben dutxadet, i demà més i millor. Pràctiques per Europa, dia 4. Seguim plantant porro com vam estar plantant ahir, igual que ahir, és molt cansat, però s'ha de plantar el porro, ¿vale? Ara el que fem és escatar, ara m'han posat de nivell, ja tinc aquesta màquina, recollim, mengem macarrons avui, seguim escatant, ara m'han donat una més petita per fer coses més petites, que no falti demà, ha començat a ploure, fem pa, com el d'ahir, editem el vídeo que ja el teniu penjat, anem a la dutxa, el pa ja està, mengem carn i demà més i millor. A Noruega també tenen tomàquets, dia 5, fem pràctiques per Europa. Sí, el meu dia avui ha sigut tomàquets i tot ha sonat així. Vale, i a part d'això també hem lligat, m'han donat una herba així rara, després hem menjat, avui hem menjat uns macarrons, després hem estat escatant, perquè aquí ens encanta escatar, i després hem estat netejant l'habitació perquè venen nous companys d'aquí uns dies i hem estat preparant tota la casa per això. Hem passat l'aspiradora, hem preparat els gits, hem comet els nostres, hem seguit passant l'aspiradora, hem sopat macarrons, ens hem fet així una dutxeta ràpida, i demà més i millor. Dia 6 fem pràctiques per Europa. Avui, com era el meu dia lliure, he volgut fer turisme per Oslo. L'únic que no he anat a res en concret. He anat una miqueta a caminar pels carrers i anar als llocs més turístics. Si saps algun lloc que puc anar a veure el pròxim cop, posa'm als comentaris, que segurament aniré, que tinc moltes ganes de visitar coses. Després d'això, he anat a menjar a McDonald's. Si saps algun lloc més guai, m'ho pots posar als comentaris. He estat una miqueta més pels carrers i he anat a la granja, demà més i millor. Acompanya'm el dia 7 fent pràctiques per Europa. Qui diria que ja portem quasi una setmana fent pràctiques? M'he despertat, m'he dutxat, i el primer que he fet avui ha sigut estudiar i repassar una miqueta coses de l'institut, perquè encara tinc algunes feines que entregar, i això és el que ha sigut tot el meu matí. Tampoc hem fet gran cosa, l'únic que, a veure, hem portat una setmana i vam anar a Oslo, estem una miqueta cansats, però, petits agricultors, el que estic sorprès és que ja portem 7 dies. Qui m'ho hagués dit que aguantaria 7 dies fora de la meva casa, a un altre país, a 300 quilòmetres a casa meva i a fora, i això és el més xulo. I després d'això he menjat carn, que a poc ja vaig fent nova dieta. Després he anat a tancar els hivernacles, que aquest matí ha vingut un dels responsables de granja i els ha obert i jo els he anat a tancar, i després hem anat a fer pa, perquè faltava el meu sopar, com no, han sigut macarrons, i després aquest és el pat, que m'ha sorprès, m'ha quedat molt bé, us juro que m'estic sorprenent, i demà més i millor, petits agricultors. Ei, petits agricultors! Dia 8 fem pràctiques per Europa i ja fa una setmana que vaig començar aquesta aventura. I hem començat traient herbes, com sempre, amb una nova amiga, i hem tret herbes perquè havíem de preparar un petit camp
I després hem utilitzat una petita escatadora i hem seguit plantant pepinos que feia falta que es replantessin a una zona i ho hem fet. I després el que hem fet és treure una miqueta d'herbes, hem anat a menjar i estem tallant herbes de lo que és un api nabo, l'únic que això a Espanya quasi no es consumeix, i després hem anat traient d'una cosa que és el basil, l'únic que en català no sé com es diu, que s'utilitza pel salmó. Si algú sap com es diu, sisplau, que m'ho posi als comentaris i al pròxim vídeo ho direm. Doncs això, petits agricultors, no m'estic creient que ja fa una setmana que vaig començar aquesta superaventura i tranquils, que encara ens queden uns quants dies. Després ja es feia tard, hem anat a tancar els hivernacles i demà més i millor, petits agricultors. Fem pràctiques per Europa, dia 9, quasi el dia 10. I petits agricultors, segueixo sense saber com es diu això en català. En anglès és dill i es fa amb el salmó. I després hem seguit això desherbant, i sé que desherbar és una miqueta pesat per veure-ho, per mi també és pesat, però em serveix, ja que vaig pensant en coses i també penso com ho podria automatitzar si la granja fos meva. Per això, seguim fent-ho. I vaig pensant, i petits agricultors, us juro que no em segueixo sense creure tot el suport que està tenint aquesta fantàstica sèrie, tota la gent que està donant like, i a més, el que tampoc segueixo pensant és que pugui portar 10 dies. He vist una marieta, després he estat treballant una miqueta al Perón i hem menjat avui uns macarrons, i després hem seguit desherbant, com no, perquè toca desherbar i desherbem més. I després hem utilitzat l'escarda, perquè ja m'encanten les escardes, editant el vídeo que ja el teniu penjat, després he fet pa perquè m'encanta fer pa, això aquest ha sigut el meu sopar d'avui, i demà més i millor, petits agricultors. Dieu-me què us sembla la sèrie. Dia 10 fem pràctiques per a Europa. Avui he començat una miqueta més tard, ja que tenia una miqueta més, he dormit una miqueta més i hem fet un entrepà. Hem seguit desherbant, s'ha començat a ploure, així que hem anat dins l'hivernacle a desherbar, però petits agricultors, qui diria que ja portem 10 dies fent aquesta fantàstica sèrie? I ja us dic jo que ens queden molt més dies encara. I després hem sortit fora i hem seguir desherbant fora. Però petits agricultors, els que porteu aquí des del dia 1, vull que ho poseu als comentaris. I després hem seguit plantant el pepino que ja portem aquí uns dies plantant, fent el foradet amb el taladro, perquè aquests fan els foradets amb el taladro, després tapant-ho bé, hem plantat moltes plantes, que en total unes 200, i després hem ficat aquesta malla i ha sonat una alarma i era una alerta de prova. I després hem menjat aquesta sopa, una sopa la qual estava molt bona, la veritat, no us puc mentir. Ja hem acabat de desherbar la ceba i ara estem desherbant això, a veure si algú sap el que és. El sopar d'avui ha sigut car i demà més i millor, petit agricultor. Dia 11 fem pràctiques per Europa. I avui hem anat a repassar les cebes de l'altre dia. Aquest ha sigut el meu menjar, que també he menjat arròs. I després hem començat a desherbar per un altre camp de cebes, com no, perquè aquí ens encanta desherbar. Però petits agricultors, escriviu-me què us està semblant aquesta sèrie, doneu-me les vostres opinions, perquè m'interessa molt saber les vostres opinions. I després això, hem anat desherbant, aquí em veieu a mi tot així, tot guapo, desherbant, i la veritat és que crec que estarem més d'un dia desherbant, perquè és un camp gran, són poques mans avui, i crec que estarem més d'un dia desherbant això. Aquí hem seguit desherbant. Després he fet pa, si voleu que un dia es faci un vídeo només sobre el pa, m'ho dieu. Ens han portat també la comanda que fem cada dia, hem estat editant el vídeo d'avui i demà més i millor, petits agricultors. Dia 12 fem pràctiques per Europa i avui el nostre dia ha sigut una miqueta diferent. Hem començat així, plantant aquestes faves amb aquesta supermàquina. A partir d'ara respondrem sempre una pregunta i la pregunta és quina eina utilitzo per desherbar. Doncs utilitzem les escardes aquestes que esteu veient i després unes paletes llargues, però per mi el millor són les mans. Doncs això, petits agricultors, aneu fent preguntes que sempre respondrem la que tingui més likes. Doncs això, hem seguit plantant, hem plantat unes 10 línies perquè érem 2, a mi la màquina aquesta m'ha flipat i aquesta era la meva vista per davant, aquí, i la tractoria s'anava i hem estat fent desherbant la ceba, que com sabeu tenim molta feina, la setmana que ve jo crec que farem més. Les gallines que fa molt que no us les ensenyava i després hem fet un menjar tots els de la granja. Han fet aquí unes hamburguesetes a la brasa i hem anat menjant diferents menjars típics. Això era el postre, després un suc de poma superbo, després ens ha tocat netejar tot, però da igual, ens han fet el menjar. I demà més i millor, petits agricultors, doneu like i seguiu. Dia 13 fem pràctiques per Europa i dissabte comencem fent la lavadora, que no tenim feina, anem cap a Oslo, aquest ha sigut el Modinar, una nova cadena que un mes he vist a Oslo i ja estava força bo. Després hem seguit fent una miqueta callejeo, aquí estaven tocant que era el Boig per tu, i després hem anat una miqueta pel teatre,
he volgut entrar a aquest joc però al final no ho he fet. Aquests són uns barcos que et porten a les illes, és com un transport públic, demà segurament ho faré o el següent cap de setmana. He anat per aquesta fortalesa militar que l'altre cop em vaig oblidar d'anar, que és força xulo i m'havia d'anar i no he vist la meitat de coses. He entrat a un supermercat per comprar coses i de camí a l'estació, aquest és el museu, crec que es diu, i demà més i millor, petit agricultor. Com he aconseguit fer això de les pràctiques a Noruega? Dia 14 fem pràctiques per Europa. Aquest matí no he fet molt, he menjat uns macarrons, després ha estat tot el dia plovent, he fet pa, seguia plovent tot el dia, he aprofitat una miqueta per mirar YouTube, mirar diferents coses, he fet un pa i com he aconseguit fer això de les pràctiques per Europa. Vale, hi ha una plataforma que es diu Woofer, que són els Woofins, que bàsicament fas voluntariats amb granges ecològiques i regeneratives de tota Europa. I aquestes granges, a canvi de que tu treballis a més de forma voluntària gratuïta, ells et donen de menjar i l'estada. I és com que la teva estada queda coberta. Doncs jo vaig a una granja aquí a Noruega, és el que estic fent amb ells, i a canvi ells també m'han fet un conveni perquè em conti les pràctiques d'empresa de l'institut. Un cop resposta a la pregunta, recordeu que cada dia estic responent una pregunta diferent, feu-la als comentaris. Després hem anat a caminar per aquest bosc tan xulo que està res a 1 minut del costat de la granja. Molt bé, he fet res, menys de 2 quilòmetres, aquest ha sigut el meu sopar d'avui i demà més i millor, petits agricultors. Doneu-li a seguir. Dia 15 fem pràctiques per Europa, petits agricultors. Ja portem quasi 2 setmanes. I això, petits agricultors, el que hem fet avui ha sigut desherbar la ceba, com sempre. Després he menjat una amanida que m'he oblidat de pujar-vos, però que estava bona. I després hem menjat aquest grofe que ens ha fet de la granja. I avui ha tocat plantar tot això, que hi havia enciams, cols i fonoll. L'únic que, ara, mentre que planto, us responc la pregunta. L'estada és gratis o pago? L'estada és gratis. Bàsicament els de granja em paga. Bàsicament els de granja em fan que em donen casa, menjar, que jo no he de pagar res, però això sí, a l'arribar fins aquí l'avió tot sí que m'ho he pagat jo, i després tot el tema de si tinc algun capritxo, òbviament això m'ho pago jo, però el menjar ens el donen ells tot amb el que cuinem, i a més que agafem de l'horta. Doncs això, petits agricultors, hem anat plantant, després ens han engegat aquesta aigua que ens ha anat molt bé per refrescar-nos, després ja hem tingut tot això superben plantejat, i després, petits agricultors, hem fet pa, perquè segur que m'encanta fer pa, hem anat a córrer una miqueta, i mentre que estem corrents us recordo que podeu fer preguntes i si us agrada el contingut, sisplau, doneu-lo a seguir, que m'ajuda molt. Després de córrer, encara feia una miqueta de sol i hem anat a tancar el que són els hivernacles. I demà més i millor, petit agricultor. Dia 16 fem pràctiques per Europa, petits agricultors. I avui, com no, el dia ha començat plovent, això ja és normal aquí, i avui ha sigut tot un dia d'hivernacle i hem estat desherbant i podant una miqueta amb una amigueta i podant una miqueta els tomàquets. I aprofito aquest moment per dir que em seguiu tots, perquè hi ha molta gent que no em segueix i això no pot ser, i fiqueu un comentari que no us costa res. Després hem plantat fonoll que ahir no vam acabar de plantar, l'hem estat aquí plantant i en un ratet ho hem fet. I avui ja hem sortit i hem fet un pa, perquè aquí la gent menja més pa que ningú i m'encanta a mi fer el pa, hem estat editant el vídeo i demà més i millor, petits agricultors. Ah sí, hem anat a córrer i demà més i millor. Dia 17 fem pràctiques per Europa, petits agricultors. Doncs avui hem començat una miqueta més tard com l'altra setmana, hem menjat un arròs abans d'anar a treballar, també he estat fent unes coses, i el primer treball que hem fet és moure aquest rotllo perquè tapar i evitar que no entrin papallones ni orugues a la col, perquè sí, ara aquí estan plantant col. Hem retirat uns arcs que hi havia al camp, perquè a més l'hem alliberat perquè necessitàvem que el camp el passés això, el tractor, i l'hem estat alliberant. Després hem començat a moure un munt de pesos de l'altra punta de la granja per poder ficar la malla, m'he cansat molt, i hem estat plantant, en aquest cas, cols i colcales i coliflors. La veritat és que a Espanya això no ho pots fer, i això, he portat tota la safata, m'han donat una sopa boníssima, com l'altra setmana, que ja és tradició que cada dimecres em donin una sopa. Després a la sopa hem seguit plantant, només ens queda plantar les coliflors, hem ficat arcs, a més hem recollit tot el fil, i ens han dit que ja podíem agafar alguns tomàquets, perquè si a Noruega tenen tomàquets, hem tancat l'hivernadero, hem anat a donar una volta i demà més i millor. Petit agricultor, estic fart d'això. Dia 18 fem pràctiques per Europa. El primer que hem fet ha sigut menjar uns croissants que ens ha portat a la granja. Hem seguit desherbant la ceba i em podríeu dir: Rai, estàs fart de desherbar tots els dies la ceba? Doncs no, perquè això m'agrada, però el que estic fart és d'escoltar sempre la mateixa música. És que no sé més música. Vull que em recomaneu música. Feu-me recomanacions per poder treballar, perquè aquesta gallina també vol escoltar bona música. Així que sé que tinc experts en música i mentre que menjo arròs us demano, sisplau, recomaneu-me música. I després hem seguit desherbant amb la mateixa música, avorrida sempre, aquest, que a veure si algú sap, que jo no sé què és, a veure si algun expert sap el que és aquesta verdura. Després, el que hem estat fent ha sigut amb l'escarda, que és més fàcil, i hem plantat això, que això són cucumelons. És una mena de
hibridació entre meló i pepino, molt petit. I ho hem emparrat entre dins d'un girassol. Una idea molt ocorrent. Després he procedit a prendre una bota que el de Granja vol fer una aplicació i demà molt més i millor. Doneu-li a seguir. Explicant-li als noruegos com es fan les coses. Dia 19, fem pràctiques per Europa. Doncs sí, avui les he explicat, perquè avui m'han dit que tocava emparrar. I ells no tenien molt clar, volien fer filferros i deixeu-me a mi, que jo sé com es fa. I així les he explicat la forma catalana de fer, de ficar les 4 canyes i una per sobre transversal que aguanti bé l'estructura. I la veritat és que a ells els ha quedat flipat. Després hem menjat això com fem tots els divendres aquí a la taula fora del jardí i uns formatges ens han posat ells. I això, he seguit que m'ha triat més o menys tot el dia, tot i que hem tingut un bon equip. En total crec que eren uns 50 tipis en total, 4, vosaltres mateixos podeu fer les vostres sumes. I això està tot el dia, mentre que escoltava la meva música, aquí a tope ballant la meva música i escoltant. I després el que hem anat a fer és una petita volta pel bosc, com fa els dies, i demà més i millor. Doneu-lo a seguir, petit agricultor. Avui el meu dia ha sigut un poc avorrit. Dia 20 fem pràctiques per Europa. Doncs ha sigut poc avorrit, hem començat fent estiraments, després hem baixat a Oslo, perquè volia buscar uns auriculars que he anat per diferents tendes i no els he trobat. I sí, ha sigut avorrit perquè la veritat és que n'he gravat poc perquè el que he fet ha sigut caminar. He anat a un restaurant que m'ha agradat molt. Primer cop que vaig a un restaurant que no sigui un de menjar ràpid, sinó de sentar-me. Després he caminat pel Carl Jones, m'he begut això que està superbo, he anat a un supermercat. I vull que ara em poseu què feu vosaltres normalment els dies que tampoc feu res, els vostres dies com de tranquil·lització, que és el que he volgut fer avui, anar tranquils. He anat a mirar que les coses estigués bé, demà molt més millor.